señoras y señores, acompañando al presidente Juan Acosta, Ferran Torres. Bueno, lo primer, donar les gracias al presi, al club per donar-me aquesta confiança. I bueno, moltes gràcies a tots els culers per aquesta benvinguda. Sí, està clar, tindre dos entrenadors com ells m'ajuda molt pues, a adaptar-me al ADN Barça. I com te dic, estic desitjant ja ficar-me les ordres de Xavi i en els companys. Bon dia a tothom, bon dia culers. Avui és un gran dia. El Ferran Torres ha mostrat unes ganes de venir al Barça que li vull agrair. Et vull agrair, Ferran, aquestes ganes que has mostrat per venir al Barça. I també vull agrair a tots els que en el club han estat treballant per que el Ferran vingui a jugar amb nosaltres, amb el Barça. Especialment el Mateu Alemany, el Rafa Juste, el Jordi Cruyff i també en els teus representants. El Ferran ha estat perseverant per venir al Barça. Perseverant, ha preferit el Barça per mostrar les seves virtuts, la seva extraordinària qualitat que estic segur que ens farà feliços a tots els culers. Gràcies també, insisteixo, als teus agents, Héctor, companyia, que heu treballat molt bé. En fi, segur que el disfrutarem. Visca el Barça!